substituït i aquesta altra són els que els han valgut un lloc de feina en Daniel i na Núria. Els dos joves han guanyat el procés de selecció de personal que ha convocat l'hotel Wave House de Magaluf. Cercaven dues persones per dur les xarxes socials de l'establiment d'una manera molt original, a través de Twitter. Nos pedían que escribiéramos un tuit diciendo por qué queríamos trabajar como tuit concierge, mencionando el usuario de Twitter del hotel, un hashtag que crearon que es I wanna be the concierge. También se incluyó a Carlos Jean en esta promoción porque era él el que hizo el vídeo promocional. Entonces había que mencionarlos y hacer un tuit sobre eso. En Daniel i na Núria van ser seleccionats d'entre més de 200 candidats. A més d'enviar tuits, van haver de penjar vídeos a Instagram. Tan original ha estat la manera de contractar-los com també la feina que han de fer. Vigilen les 24 hores al Twitter per atendre les necessitats dels clients. Hacer de intermediario entre el cliente y técnico, servicio de limpieza, un cliente. Me pusieron por Twitter que arreglara un secador de una habitación que se había roto. Els clients contacten amb na Núria i en Daniel per Twitter a través de les etiquetes que hi ha arreu de l'establiment. El Wave House de Magaluf és el primer hotel del món en oferir aquest servei. Lo que nos interesa es que el cliente se vaya satisfecho y se vaya con la máxima experiencia posible y que se asombre. Aquest hotel va obrir l'1 de maig, mes en què s'han incorporat a la feina la majoria de treballadors d'hoteleria de Mallorca. Uns 3.000 fixos discontinus només a Palma Nova, Magaluf.